sóc pas, estic desorientat i em fa mal al cap, sobrecarregat i amb agulletes i tot el meu cos tinc arrativat. M'explica un doctor per què sóc allà, un atac epilèptic m'ho ha causat. De vida m'ha suposat fer-la més tranquil·la, un repte ha estat, i certes vivències que per mi eren normals ara són patiment, estressants i angoixants. Necessito algú a qui explicar les noves sensacions que mal em fan sentir malestar a l'estar estressat i angoixar sovint. Per si una crisi està venint, notar que no tinc el control del cos on sóc a dins i que el cervell vol jugar amb mi. Muntanya, em sento insegur. També les altures m'ho posen molt dur. Veure els edificis des de fora o dintre i tirar el coll enrere em recorda el moment, aquella sensació d'abans d'estar rígid. Necessito algú a qui explicar les noves sensacions que mal em fan sentir malestar a l'estar estressat i angoixar sovint. Per si una crisi està venint, notar que no tinc el control del cos on sóc a dins i que el cervell vol jugar amb mi. I aquell cansament mental o físic, aquella sensació que t'estàs adormint. Necessito algú a qui explicar les noves sensacions que mal em fan.